Sor Eulàlia Anzizu va ser una dona silenciada que va fer una gran tasca intel·lectual des de la seva vida monacal. Aquesta història va passar aquí. Estem al monestir de Pedralbes per parlar d'una dona extraordinària, Sor Eulàlia Anzizu. Una dona que es va avançar al seu temps, una dona que va defensar el patrimoni d'aquest monestir i una dona que és un referent literari de la Renaixença. Sor Eulàlia va néixer el 1868, un any revolucionari, un any en què, per primer cop pràcticament, la democràcia i el liberalisme es van establir al país. Era filla d'una de les famílies més benestants de la ciutat. Per part de pare, era familiar de la família Girona, dels banquers, que van pagar la restauració de la façana de la catedral de la ciutat. I per part de mare, era família dels Güell, protectors d'Antoni Gaudí. Molt pocs mesos després d'haver nascut, va perdre la mare. Als 10 anys, va perdre el seu pare i va quedar sota la tutela dels seus avis. Tanmateix, quan tenia 15 anys, els seus avis també van morir. Aleshores, va viure sota la influència de la seva família, però ja va viure emancipada. Va ser molt important els homes religiosos que estaven al seu entorn. El més important de tots, el canonge Jaume Collell, però també Jacint Verdaguer, que va influir d'una manera decisiva en la seva vocació literària, a més de la seva vocació religiosa. Va optar per ingressar al monestir de Pedralbes. Va ser l'opció que ella mateixa va triar. Ella va voler ingressar en aquest monestir femení de clausura. Hi ha una tradició històrica del monestir de Pedralbes, que és que les monges que professaven aquí normalment eren filles de molt bona família. De fet, el monestir havia estat fundat per una reina que havia quedat vídua i aquesta tradició s'havia mantingut al llarg dels temps. Maria Mercè Anzizu, després Eulàlia Anzizu, demostra unes inquietuds intel·lectuals sorprenents que criden l'atenció en una dona de la seva època. I abans d'entrar al monestir ja escriu poesia i l'ha publicada, sempre amb un entorn vinculat amb la Renaixença. Aquesta afició literària i aquestes inquietuds intel·lectuals serà una de les coses a què ella no renunciarà mai, inclús quan entra en la clausura. Ocuparà tots els càrrecs excepte el d'abadesa i segurament no va ser escollida com a abadesa perquè va morir molt jove. En els anys en què va estar aquí, va ser capaç de recollir la documentació del monestir, inventariar-la i tirar endavant un estudi històric sobre la casa, que és un referent inclús avui en dia. Va ser la primera persona que va començar a posar en ordre les col·leccions del monestir amb la idea de fundar un museu. Va promoure i va tirar endavant la primera gran restauració del conjunt arquitectònic, demanant a l'arquitecte Joan Martorell i Montells que dirigís aquests treballs de restauració. Aquest espai era la cel·la de dia de Sor Eulàlia d'Anzizu, on ella treballava incansablement, jornada rere jornada. Sor Eulàlia respon, d'alguna manera, als paràmetres clàssics del monacat femení. Triar l'opció monàstica vol dir triar no només una opció de fe, sinó també triar una opció de llibertat. Una opció de que la dona, amb inquietuds, té la possibilitat de desenvolupar-se amb ella mateixa en plena llibertat. Hi ha grans figures femenines que, precisament, assoleixen aquest nivell intel·lectual gràcies a l'opció monacal. Caterina Albert, Víctor Català, és una dona contemporània a Sor Eulàlia d'Anzizu i és un indicador clar de la mena de problemes que tenien les dones en aquesta etapa històrica. Caterina Albert, per ser reconeguda literàriament, ha de fer servir un pseudònim masculí. La via que va triar a Sor Eulàlia d'Anzizu va ser diferent. Va optar pel silenci de la clausura, però dins de la clausura ella va poder expressar-se lliurement i poder complir amb totes les seves inquietuds. Malauradament, la seva mort excessivament jove ens va fer perdre una persona d'una talla extraordinària.